Em dic Super Wombat. Ajudo els animals, salvo els ciutadans, d'on sigui, quan sigui, pel que sigui. Salveu-me d'aquests preus escandalosos. Ja, ho hauria d'haver especificat millor. Això no és la vida de superheroïna que volia. Necessitem algú que es faci càrrec de supervisar una delinqüent. Ei, no! No faré de mainadera! Au! Però què? Ai! No! Ja n'hi ha prou d'aquest color! Què passa, capità? Hem detingut 9 avis en les últimes 24 hores. Genial! Això sí que és una feina per nosaltres. Per quina raó aquests animals grans deuen haver comès tots aquests crims? Benvinguts a Santuari Plus. En les pròximes 24 hores, tots els habitants de la ciutat seran transportats a aquest món perfecte. Tu i jo els salvarem. Bufa! El Lenny vol atrapar tothom al seu món virtual. És massa meravellós! Skylar, no tinc temps per això. Capturem aquest paio com un equip! És hora de jugar. I pel gran final! Si s'escapa, no solucionarem res. Feu el que us digui. El destí de la ciutat en depèn d'això. Vinga, nois. Som-hi, doncs.